Hola, bon dia. Som la classe dels dragons de Komodo i avui us explicarem el mapa conceptual de rèptils. Són uns animals molt interessants que us agradarà molt. Si teniu alguna pregunta a fer, feu-la després. Com ja sabeu, els animals poden ser vertebrats, que tenen ossos, o invertebrats, que no en tenen. Els vertebrats són els que hem estudiat fins ara. Us en recordeu a P3 que vau ser els animals de la granja? A P4 els animals salvatges i a P5 els peixos. Ara vosaltres heu fet les aus i nosaltres els rèptils. També els animals els podem classificar. Mamífers, els que mamen i surten de la panxa. El lleó, l'elefant, peixos, els que tenen aletes, brànquies i van per l'aigua, com el peix espasa, el tauró i les sardines. Aus, que d'això ja en sabeu moltíssim, llavors no us explicarem. Rèptils, dels que ara us explicarem moltes coses. Amfibis, els que treballarem al curs vinent. Explicarem tots els rèptils i nosaltres us explicarem les característiques. Són de sang clara, per això necessiten l'escalfor del sol per regular la seva sang. Respiren per pulmons. Tenen columna vertebral i molts ossos com nosaltres. Fèmur, cúbit, ràdic. Rèptils en trobem de carnívors, però també n'hi ha que són vegetals, peixos, insectes. Són rèptils, la serp, els cocodrils, les tortugues, les sargantanes. Els rèptils neixen d'ous, són ovípars. Es desplacen reptant, arrossegant la panxa per terra. Es poden desplaçar nedant, corrent i caminant. No que tenen potes, ja que no tots estan recoberts els caps. Jo us explicaré la classificació dels rèptils. Saures, sargantanes, gats de Komodo, camaleó, ofidis, cobra, pitó, anaconda, quelonis, tortuga marina i tortuga de bandes vermelles i cocodrilians, cocodril, al·ligàtor i gavial. El rèptil que hem estudiat és el dragó de Komodo. Que pertanyen al grup dels saures. S'explica que fa milions d'anys un meteorit va xocar contra la Terra. En el moment del xoc va provocar una capa de fum tan gran que no deixava passar cap raig del sol. El sol no arribava a les plantes ni als animals i molts van morir. Van morir molts animals i entre ells els dinosaures més grans. I els que van sobreviure més petits es van anar adaptant al medi i alguns d'aquests es van convertir en els rèptils actuals. Dino vol dir terrible, saure vol dir rèptil i d'aquí ve la paraula dinosaure. Ara us explicarem la morfologia d'espècies. És el llangardaix més gran del món. Mesura de 2 a 5 metres i pesa al voltant de 60 quilograms. Els mascles, en general, són més grans que les femelles. Els joves són de color verd amb zones grogues i negres. I els adults són de color marró.
Té unes 60 dents de ferro. Té una cua llarga i forta com el seu cos. Li serveix per defensar-se i per recolzar-se quan es vol enfilar als arbres. Tenen la llengua bífida llarga i groga. Tenen moltes bactèries a la saliva quan mosseguen enverinen a les seves preses. Tenen el cos recobert d'escates fortes per protegir-se dels seus enemics. És un llangardaix de cap petit, cua forta i potes gruixudes. Tenen molts dels òrgans que tenim les persones. Els budells, els pulmons, el fetge, els ronyons. També tenen un esquelet amb vèrtebres i costelles. Tenen cloaca per on hi surt el pipí i la caca. Senten molt poc, però tenen bona vista. Poden arribar a veure 300 metres de llargada. Poden arribar a olorar 9 quilòmetres. Utilitzen la llengua per notar sabors i olorar. Les escates que els recobreix el seu cos els facilita el camp. Ara us explicarem la reproducció. Els rèptils són ovípars. Posen ous, alguns són ovípars, és a dir, que les mares guarden els ous dins la panxa fins que les cries estan fetes. Els punts són els ous i neixen les cries. En l'època de reproducció, el mascle i la femella estan molt temps junts. S'estimen i després d'una estona, després d'uns dies la femella posa els ous i alguns els coven, altres els enterren i altres els deixen mig amagats. Molts dels pares no tenen cura de naixement de la cria. La closca de l'ou és dura i quan es trenca ja surt la cria. Els dragons de Komodo, les femelles poden posar fins a 20 ous i la mare aprofita nius abandonats o excavats. Incuba els ous fins a 8 o 9 mesos. I la mare els escalfa amb el seu cos. Les cries s'han d'espavilar soletes dels seus depredadors. S'enfilen als arbres perquè no se'ls mengin els altres animals. O els dragons de Komodo caníbals, Hi ha dragons de Komodo caníbals. Es mengen a les cries. Ara us explicarem l'hàbitat del rèptil. Tots els rèptils viuen en zones càlides perquè necessiten el sol per escalfar-se i viure. També viuen en les jungles i a prop del riu. Mai trobareu rèptils als pols, moririen per al fred. Com tenen la sang fredada, necessita la llum del sol per regular la seva sang. Els dragons de Komodo viuen a la illa de Indonesia, a la illa de Komodo, rica a flores i la meitat llena de sang. Van d'una illa a l'altra a buscar alimentació. Són molt bons nedadors i necessiten escalfar-se el sol.
Ara us Més fort. explicarem l'alimentació. La majoria de rèptils són carnívors. S'alimenten de carn, també poden ser herbívors o insectívors. Poden menjar algunes papallones i petits crustacis. Els dragons de Komodo són carnívors, que són animals vius que a vegades sondaran mina. Normalment mosseguen a les seves preses i esperen a que morin enverinades per la seva saliva. Després se la mengen a grans mossegades, ja que tenen unes mandíbules més fortes i flexibles. Es poden menjar una cabra sencera. Mengen carronya, éssers i animals morts. Després de menjar, s'han de posar al sol perquè han fet un gran esforç. Poden menjar només 12 vegades a l'any. Després d'un àpat es posa una gran vora de pell de l'animal que s'han menjat. Ara us explicarem un dels amigos. Els dragons de Komodo repten. Ells aquí s'arrosseguen pels terres. També poden córrer i enfilar-se als arbres quan són petits. Són molt bons nedadors. Tenen les potes curtes i per això necessiten mossegar la panxa. Malgrat que són molt àgils i poden córrer a 20 km/h. Avui us explicarem ataque de defensa. Els dragons de Komodo ataquen en diferents maneres. Utilitzen les seves i afilades urpes. Enverinen amb la saliva, mosseguen amb molta força. Ara us explicaré defensa. Corren i neden molt ràpid, tenen pocs depredadors com els homes perquè són molt forts. Ara us explicarem les curiositats dels rèptils. Els dragons de Komodo poden menjar les seves pròpies cries. En captivitat, els dragons de Komodo poden reconèixer el seu cuidador. Quan passen molt de temps al lloc, no ataquen. La figura del dragó de Komodo surt en algunes monedes de l'Indonèsia. És el sabre més gran del món i juntament el dragó de Gila són els únics llangardaixos perillosos. La llengua bífida serveix per localitzar-se de les seves preses i direccionar els seus contactes. Té les pulmons més grans que la majoria dels rèptils. Les femelles es poden reproduir sense ser fecundàries per un mascle. Poden volar a 9 quilòmetres de distància. Tenen 50 bactèries diferents. Moltes gràcies per la vostra atenció.